Hola a tots i totes! Avui parlem d'autoconfiança com a base de l'èxit per l'impuls professional de les dones. Veurem com els biaixos intervenen en la falta de confiança de moltes dones i com això és un fre professional. I també entrevistarem a Concatel, la nostra empresa Women Approved d'avui, que ens explicaran de quina manera empoderen a les dones i les visibilitzen per promoure el talent femení. Comencem? Comencem! Moltes vegades he sentit, i inclús he llegit, que les dones tenim manca d'autoconfiança. Vosaltres també, oi? I per què tenim menys confiança en nosaltres mateixes que els homes? D'on ens ve això? Potser algú podria pensar que és una característica natural de les dones, que té un origen genètic, que és intrínsec. Però no, en absolut. I us explicaré el cas de la Paula Stone per documentar-ho. La Paula Stone és una dona transgènere que va viure els seus primers 40 i tants anys de vida com a home, és a dir, es va educar com a nen i va tenir una vida professional com a home. Després del seu procés de canvi de gènere, es va trobar, inesperadament, que la tractaven com si, a més d'haver perdut la titola, també hagués perdut part del seu cervell. I va descobrir el mansplaining. I què és això del mansplaining? Doncs és quan un home t'explica detalladament algun tema donant per fet que tu no en tens ni idea, sense haver-t'ho preguntat abans. Jo m'he arribat a trobar en alguna reunió un home que m'ha pres la paraula per explicar millor que jo el que jo volia dir. Perdó? I no només això, amb el mansplaining també es dona menys credibilitat al que diem les dones i probablement per això les reunions ens interrompen més i les nostres aportacions no els hi semblen una gran idea fins que no les senten repetides per boca d'un home. Us recomano que vegeu la TED Talk de la Paula Stone per veure fins a quin punt el tracte que rebem com a dones és realment diferent del tracte que reben els homes. Ella ha viscut les dues experiències i ho afirma rotundament. No són imaginacions nostres. Però és clar, quan t'eduques com a nena i vius aquest tracte de menys respecte per les teves opinions i de desconfiança de les teves capacitats per part dels adults, com recordeu que us vaig explicar en capítols anteriors sobre com eduquem a nens i nenes, no és d'estranyar que moltes de nosaltres acabem desenvolupant una certa manca d'autoconfiança. I a sobre, quan no és així, quan ens trobem a una nena o a una dona amb una forta autoconfiança, doncs és probable que no ens agradi, que no ens caigui bé, pel biaix que us vaig explicar que correlaciona negativament l'èxit, el poder i l'assertivitat amb les dones. D'acord, ara ja sabem per què moltes dones tenen problemes d'autoconfiança. Ara ens falta saber com solucionar-ho, oi? L'autora Soraya Shemali proposa ensenyar tres frases a les nenes per defensar-se del mansplaining. La primera, això ja ho havia dit jo. La segona, no m'interrompis. I la tercera, no cal que m'ho expliquis. Però i què fem amb les dones adultes que ja pateixen aquesta falta de confiança? Precisament la Laia ens explicarà com millorar la nostra autoconfiança després de l'entrevista en Concatel, que és la nostra empresa Women Approved d'avui, que confia en el talent femení. Hola, Eva i Carol, benvingudes. Com s'incentiva i es promociona a les dones dins de Concatel? A S2 i Concatel volem dones triomfadores i amb iniciativa, sobretot en el sector de les TIC. És per això que S2 i Concatel, per sobre de la mitja del sector, que està en 12%, tenim un 28% de dones. Aquest percentatge, en el cas dels mànagers, encara s'incrementa fins al 42%. Les dones es promocionen dintre de la companyia i creixen de nivell. Nosaltres tenim un pla d'igualtat i un comitè d'igualtat que vetlla en tot moment per la no discriminació. La no discriminació de qualsevol tipus. Entre ells, la no discriminació per sexe. Nosaltres creiem en la igualtat i la promoció i l'incentiu de les carreres professionals, dels nostres professionals, són igualitàries tant en les nostres dones com en els nostres homes. Creieu que la confiança en una mateixa és clau per la carrera professional? De quina manera s'estimula dins de l'empresa?
La confiança és clau per a la carrera professional i més que la confiança, l'autoconfiança en una mateixa. És per això que a S2 i Concatel motivem aquesta confiança. De fet, la dona catalana és una dona empoderada, sobretot a les TIC, que no deixa de tirar endavant per assolir els seus objectius i els seus reptes. La dona no s'ha de posar autolímits, no? A nosaltres, dintre de la companyia, valorem i creiem molt en el que és el talent. I creiem que el talent i la confiança van junts. Una persona amb talent i confiança farà que aquest aflori i que aquest brilli i es reflexi en la seva carrera professional. Considerem que un dels majors estímuls és la igualtat. Que tots juguem en un terreny on les igualtats siguin les mateixes. Per un cantó, que no hi hagi discriminació, però per l'altre, que tampoc hi hagi favoritismes. Creiem que si hi ha aquesta igualtat de condicions, el talent és el que farà que una dona o un home brilli en la seva carrera professional amb la igualtat de condicions, sense discriminació i sense favoritismes. Quines accions feu per conscienciar i divulgar el valor de la igualtat en els dies assenyalats? S2 i Concatel, com a empresa, pensem que és fonamental augmentar l'interès en les TICs, en les nenes i en les generacions futures en general. Internament, la nostra empresa té un comitè d'igualtat ja des de fa diversos anys i aquest comitè està format per més dones que homes. El motiu és precisament incrementar les accions per fomentar aquesta presència de les dones en tots els àmbits de l'empresa. Dintre del nostre pla de comunicació, hi ha una peça important, que és la divulgació i la comunicació i el foment de la dona TIC. Nosaltres, com a companyia, participem en aquells esdeveniments en els que se'ns brinda l'oportunitat de fer divulgació. Una de les accions és el Junior Achievement, una acció on les nostres i els nostres professionals poden anar als instituts a fer difusió i a explicar la nostra professió i el nostre sector TIC, sobretot amb l'objectiu d'engrescar aquestes noves generacions i cap a les tecnologies de la informació. Altres accions que fem de divulgació són en dies assenyalats, com en el Dia de la Nena i la Ciència o el Dia de les Nenes TIC, on escrivim a post, articles sobre els referents, no? Que és un dels elements més importants per a les noves generacions, no? Tenir aquests referents perquè s'engresquin i s'animin a la seva carrera professional cap a les tecnologies de la informació. Totes aquestes accions nosaltres en fem difusió en els nostres canals interns i també en els canals externs, web, xarxes socials, etc., amb l'objectiu d'arribar al màxim públic possible. I què feu per visibilitzar el talent femení intern? Nosaltres, com a companyia, volem visibilitzar tot el talent intern de la companyia. Com ho fem? Ho fem amb entrevistes i amb participació en esdeveniments. Però aquí, com a companyia, també fem una petita trampa. Seguint el personal de la companyia, hauríem de fer accions encaminades a 3 dones i 7 homes en la proporció. Però la trampa consisteix en que fem 5 dones i 5 homes, sempre que sigui possible. Nosaltres visibilitzem el talent femení amb diferents accions. Una d'elles és mitjançant entrevistes. Entrevistes on les nostres professionals ens expliquen quina ha sigut la seva trajectòria i com han arribat en el punt on estan com a dona TIC en el món, en el nostre mercat, no? Després també participem en altres accions. N'hi ha una que ens va agradar molt, una de les darreres que vam poder fer abans d'aquesta situació que tenim ara, que és la Hackató, que és una promoguda per CTecno, no? On dones de la nostra companyia participaven, no? I aportaven el seu talent en el món IT, no? Participant en projectes. Va ser un esdeveniment molt, molt maco, no? I també a nivell intern intentem fer concursos, intentem fer coses en els blogs, en els nostres blogs i fomentar sempre en tot moment
mostrant el talent de les nostres professionals. L'entrevista d'avui, no? Aquesta entrevista per nosaltres és una acció més per poder mostrar el talent i per poder fer aquesta divulgació i arribar a poc, no? Anar aconseguint més terreny. Moltes gràcies, Eva i Carol. Tot suma per salvar els biaixos de gènere. I Laia, la confiança és un pilar clau, com hem vist. Quins consells ens donaries a les dones des de la teva experiència? És important tenir present les creences que mermen la nostra autoconfiança. Sovint ens diem frases com no sé si estic preparada, això que he d'explicar no és important, o dubtem de si encertem o si demanar ajuda. Si et llences a l'aigua pensant que no saps nedar, que t'agafarà una rampa o que et quedaràs sense aire, és difícil que puguis recórrer amb rapidesa un tros llarg, i encara molt menys, és impossible que puguis ser el millor de la cursa. Així que molts cops això és el que ens passa, no? Tenim reptes professionals i ens posem traves mentals per aquests patrons d'autoexigència i infravaloració amb el que hem estat educades les dones. Avui, per això, us proposo un mètode de 3 passes per canviar aquestes creences que ens autolimiten. Són preguntes senzilles per reprogramar la nostra ment i adquirir creences que ens ajudin a avançar i confiar en tu. La primera passa és preguntar-se, aquesta creença d'on ve? Quin és el seu origen? Per exemple, si penses que no estàs preparada per liderar un equip, quan has començat realment a pensar això? Potser el teu entorn professional t'ho ha fet pensar o la teva família t'ha influït? Potser t'ha passat amb alguna experiència personal? La segona pregunta, quines persones que admires han superat aquesta creença? Quines altres dones lideren equips? Quines habilitats tenen i tu per què no les pots tenir o desenvolupar? És comparar amb referents. I la tercera, escull una nova creença i comença a actuar des d'aquesta, valorant els teus avanços. Per exemple, en lloc de dir no estic preparada, dir estic aprenent a liderar equips. L'expressió estic aprenent ajuda a no posar tanta pressió i intentar fer-ho perfecte. I així començar a actuar, a coordinar altres persones, coordinar projectes, demostrar que ho saps fer. És important reforçar la nostra ment, aquesta part positiva, ja que és molt traicionera i acostumem a donar-li més importància a un error que a un assoliment. La confiança ve per l'experiència. A l'inici no esperis tenir-la. Encara que tinguis por, actua. Actua per demostrar-te que ho pots fer i així vas guanyant experiència. Qualsevol mestre ha estat aprenent. En resum, les 3 passes són qüestionar l'origen de la creença, pensar en referents que ho han aconseguit i transformar-la en positiu per entrar en acció quan abans. La bona notícia és que tots i totes tenim plasticitat neuronal per canviar aquestes creences que, igual que s'aprenen, es desaprenen. Us agradaria provar-ho? Acabo amb la frase empoderadora d'avui. Sigues la teva fan número 1. Confia en tu i en que el teu èxit és inevitable. Ens veiem en el proper capítol.